Benvinguts un divendres més al que és l'espai on parlen els grups municipals. Avui és el darrer d'aquest 2022 i és l'espai que dediquem a Crida Premianenca i avui la seva portaveu és Marta Solà Matamoros. Benvinguda, molt bon dia. Hola, bon dia, gràcies. Com estem? Molt bé. Doncs estem ja a l'esprint final de les festes, però doncs sí. Amb tot i això hem de fer aquest repàs o aquest balanç de tot el que ha esdevingut aquest any políticament parlant. Fa encara no un any et presentàvem com a regidora, també en una entrevista d'aquestes, possiblement més nerviosa estaves aquell dia, sí. I ens deies que et posaves a la política per totes aquestes qüestions que ens vas dir i ara has tingut ja un any d'experiència, tot i que, evidentment, abans ja formaves part de Crida Premianenca i, per tant, de tot el seu ideari que ara s'està treballant perquè tenim eleccions ben aviat, d'aquí 5 mesos, Marta. Sí, és veritat. I no tenim candidat, candidata. No. Però hi esteu treballant. Estem treballant. De fet, aquests dies d'aquí res, sinó avui, aquesta setmana, obrim el procés, no? Per participació, no? A través d'una aplicació, que és el que hem estat fent, no? I és el model que té Crida, no? Aquestes llistes obertes on tothom pugui participar, tothom que vulgui, tingui ganes, pues, pugui venir a formar part de les llistes de Crida. Les tindrem obert aquest aplicatiu fins a finals de gener, més o menys, i llavors ja sí. I així que per assemblea doncs, formarem entre tota la gent que vol formar part d'aquest equip i de Crida Premianenca, doncs formarem aquestes llistes. És una mica la visió inversa del que fan els altres partits. Sí. Nomenen un cap de llista i aquest cap Correcte. De llista fa els que el seguiran, sí, diguem-ne, sí. Una cosa així, no? I vosaltres feu primer la llista i després direu, o entre tots diran, qui els encapçala. Sí. Sí, farem aquest procés d'obertura, no? D'aquesta obertura cap al poble, cap a la gent que vulgui participar amb nosaltres i que vulgui formar equip i que estigui pues, d'acord, no? I en la línia dels ideals de Crida. I això farem i esperem pues, això que a finals de gener més o menys puguem donar una llista ja almenys de les 10 primeres persones o una cosa així. Per tant, una mica per explicar el calendari. Seria finals sí. de gener tenim sí. la llista sí. i un cop amb la llista hi haurà el que entre tots decideixin qui és el candidat o candidata Correcte. Que es presentarà per encapçalar aquesta candidatura i serà, per tant, a mitjans de febrer o així quan ja sabrem qui, sí. qui encapçalarà sí, la candidatura. Més o menys. Sí. Aquest serà una mica el programa, sí. per tant, doncs ja el diem d'aquesta manera. El que sí que ben aviat tindrem a sobre i el tenim ja són els pressupostos del 2023, sí. perquè, evidentment, és una proposició de la despesa que hi haurà i les inversions, però, tot i això, el 2023 el tenim d'aquí 15 dies. Sí. Vostès ja s'han definit, ja han marcat quatre línies per aprovar el pressupost. Sí. Sí, nosaltres, de fet, hem volgut fer no, aquest procés de marcar el que per nosaltres, no, pel model de Crida, és important, marcar aquests quatre punts com a inicials no, per poder proposar no, al govern de poder negociar aquests pressupostos al voltant d'aquests punts. No? Ara estem pendents de poder-nos trobar, tot ha sigut com molt aquests dies, encara no hem pogut, però sí que és veritat que per nosaltres són punts molt importants, no? Són punts molt importants el fet de que en Sant Pere, no? De que s'iniciï realment l'expropiació, de que realment aquests diners es posin sobre la taula, que s'iniciï el procés judicial que calgui perquè això es faci possible. Sembla que hi ha bones possible. Notícies per sí, això, eh? Sí, en aquest sentit, crec que sí, que no, creiem que van avançant i que bueno, pues que serà més o menys acabar de negociar no, el que la plataforma està disposada a fer i el que l'Ajuntament està disposat a fer. Per tant, aquesta és la primera de les disposicions per aprovar els pressupostos, si s'escau. Eh? Sí, sí. Després hi hauria el tema de l'escola Bressol. Per nosaltres és també molt important el fet de que Premià tingui una segona escola Bressol. Ja ho hem dit moltes vegades, vam presentar una moció. I és molt important perquè, doncs perquè a Premià, la que tenim ara mateix, no dona cabuda. No dona cabuda, es queda curta des de fa molts anys. Llavors les famílies estan obligades no, a portar els nens, no, els infants, a altres llars d'infants concertades. No? I creiem que Premià de Mar té prou capacitat d'habitants com per tenir una segona escola bressol, inclús una tercera seria, però la segona escola bressol és molt important. O sigui, aquests infants han de tenir l'opció d'escollir
una llar d'infants, una escola bressol pública. Per tant, estem parlant de dues premisses socials i després sí. Aquí hi ha un clatallot. Bueno, ve un clatallot o no. O sigui, el tema del cessament del càrrec de confiança que es va posar, no?, a l'Ajuntament com a condició, no?, de ciutadans. Però és potestat de la... Sí, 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 és potestat de, govern, no? De l'equip de govern totalment. Sí? El que passa és que nosaltres creiem que és un càrrec de confiança innecessari, que s'estan portant 50.000 euros l'any i creiem que, bueno, que aquests diners anirien molt ben invertits a cap altra banda i creiem que ha sigut un canvi de cromos, no, per dir-ho així, al final, un suport a certes decisions en el govern, lògicament en minoria, no, de Junts i del PSC, a canvi de moltes votacions, han posat aquest càrrec de confiança, s'han dut molts diners i no el creiem necessari, per això demanem que bueno, pues, com una condició aprovar els pressupostos, pues, que no hi sigui. I una altra de les condicions és fer públic el compromís de no requalificar les parcel·les de Transmesa i Metalogènia. No requalificar-les en el transcurs d'aquests mesos o...? Sí, fins que s'acabi la legislatura, al final. Perquè, a cap i a la fi serien aquests 5 mesos. Sí, perquè al final és un, el que estem demanant des de Crida és una declaració, un compromís, de que això no es farà... almenys fins que s'acabi la legislatura i no hipotecar, no?, un possible govern de després, el que sigui, amb aquesta decisió. No? Perquè nosaltres també creiem que en aquest tema de Transmesa i Metalogènia és que no tenim pressa, perquè s'ha de córrer ara a requalificar res, a construir res o a començar un procés d'aquests quan realment ara mateix no sabem quines són les necessitats de pisos reals a Premià, perquè... Ho hem dit moltes vegades, no hi ha una borsa ni un estudi fet de pisos buits, no sabem quines són realment les necessitats i no volem aquesta requalificació ara, només per unes pressions d'un propietari que, bueno, no, que ara mateix té un sòl. Entrem en campanya electoral, estem a 5 mesos, diem, no fem res perquè això pot hipotecar el possible nou govern. Llavors queda paralitzat l'Ajuntament? No. En any electoral es paralitzen totes les coses? No, totes les coses no, però sí que és cert que just aquest tema no creiem necessari que una requalificació s'hagi de fer ja. És que no hi ha aquesta necessitat imperiosa ara mateix sense tenir un estudi de realment què s'hi pot fer en aquestes parcel·les i realment quina seria la millor opció per premiar, tenint en compte que ja hi ha unes hordes de Ponent que ja estan requalificades, que ja hi ha un pla aprovat, que allà ja van moltes vivendes. És un increment de vivendes molt gran i per contra també d'habitants, no? De Premià és un increment molt gran d'habitants. Som la quarta població de Catalunya més densa. Bueno, creiem que primer s'ha de fer un estudi cap a on hem d'anar amb això, no? I què podem fer en aquestes parcel·les. Zona verda, per suposat, però no sé, calen equipaments, calen segurament pisos socials, i d'emergència social. Calen moltes coses, però ho hem de mirar bé. No cal córrer a fer una requalificació. Confien que els tinguin aquestes 4 peticions? Confien en donar suport als pressupostos? Confiem... O els han fet ja amb la intenció No, els hem fet realment pensant en que nosaltres estem amb la voluntat d'aquest debat, d'aquesta negociació, lògicament que hi serà, perquè els grups municipals al final no deixem de tenir postures diferents i defensem moltes vegades coses diferents. Però els hem fet amb la voluntat de crear aquest debat i d'arribar a un consens. O sigui, no són, o per nosaltres no són condicions fora de... No? Crec que tot s'ha parlat, no? les 4 condicions que hi ha, que per nosaltres són elements molt importants, fa molt de temps que els estem com repetint, tant Camp Sant Pere com l'Escola Bressol, com Transmesa, i creiem que ara, bueno, després de mocions aprovades al ple, de debats fets, no creiem que estiguem tan lluny de poder arribar a aquest consens. Han tingut alguna resposta, algun... Per part de l'equip de govern, quan vostès han fet públiques aquestes 4 condicions? Nosaltres vam fer públiques aquestes 4 condicions previ a enviar un mail corresponent a l'equip de govern. Sí. I llavors estem pendents de fixar una data de reunió.
Val? Nosaltres ens hem de també reunir, ens van dir que sí, que cap problema, ens hem de reunir, a veure, quadrar agendes i tirar aquesta negociació endavant. Perquè el pressupost no s'aprovarà fins al gener-febrer. Creiem que sí, sí, que perquè si ja no... S'està treballant... Ara fa un any que jo vaig entrar just en el ple on s'aprovaven els pressupostos del 2022, no? I era el 22 de desembre de l'any passat. Aquest any, doncs, anem una mica més enrarits. Doncs ens anem a parlar de qüestions també d'actualitat i estem en plenes festes de Nadal i jo no sé si estem amb aquestes... I vostès han dit, escolteu, menys garlandes i anem amb més consum de necessari, sostenible i de proximitat, no? Sí, a veure, el tema de les llums i de la decoració de Nadal, bueno, ja està bé, tot i que bueno, s'hauria de regular una mica també per l'emergència climàtica que estem patint, no? Però sí que és veritat que creiem des de Crida que el model de petit comerç que tenim aquí a Premià, que és el majoritari, no? Que surt del comerç del port, no? de les grans superfícies, s'ha de cuidar i s'ha de cuidar des del principi. I s'ha de cuidar des de fa molt de temps. Llavors, cuidar no vol dir només posar llumetes de Nadal el dia de Nadal en els carrers que toca que hi entendes, no? Jo crec que aquest petit comerç s'ha de cuidar incentius, des d'una altra banda, no? des de potenciar aquest comerç, no? Fer polítiques per potenciar aquest comerç de proximitat, que és el que tenim majoritàriament aquí a Premià, no? I, malauradament, doncs es van tancant comerços, es van obrint, sí que és cert, però cada vegada costa més i, bueno, el tema de les llumetes de Nadal quan, és un... Quan vostès tinguessin, per exemple, una regidoria de promoció econòmica, per dir-ho d'alguna manera, no sé si vostès agafarien i ho posarien com a regidoria promoció econòmica, no, sí, però si el tinguessin, com promocionarien econòmicament la població? El comerç. El comerç. Bé, el comerç i tot allò que generi economia de... Sí, sí, tot el que genera economia al poble, no? Sí. Bé, el petit comerç, al final, jo crec que se l'ha de cuidar en molts sentits. Se l'ha de cuidar en el sentit de protegir-lo, no? D'allunyar-lo d'aquest model comercial de grans superfícies, no? D'incentivar-lo. No? De fer-li les coses fàcils al final, de quadrar, no? els horaris que poden arribar a fer, no? Perquè clar, un petit comerç no té la mateixa capacitat segurament de tenir, no sé, 15 persones allà que facin torns, no? Per obrir, pues, tots els diumenges, tots els, no? Com fan altres grans superfícies. No? Per tant, sí que se l'ha de cuidar molt en aquest sentit i sí que s'ha de potenciar molt el fet de que és el petit comerç al final, igual que el mercat, val? Que és comerç de proximitat, ha de ser el centre comercial de Premià. Aquest ha de ser el centre comercial de Premià. El petit comerç, el comerç de proximitat i tot allò que va lligat i envoltat això. Perquè hem de parlar dels ingressos, també. Parlem de quan fem un pressupost, parlem de on destinarem tots aquests diners, però també com els ingressem. I a Premià de Mar no tenim grans indústries, no tenim gaires impositors, per tant, el que tenim és aquestes plusvàlues que també se'ns va retallar tot plegat i encara tenim aquesta incertesa. Tenim els IBIs i tenim el que ens dona el comerç, poca cosa més. Sí, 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 és veritat. I a més, la pressió fiscal de Premià és una de les més baixes dels pobles del voltant, no? Que nosaltres també sempre hem pensat que aquesta recaptació d'impostos, no, que al final és necessària, tot i és necessari aquesta recaptació d'impostos bonificant aquelles famílies o aquelles persones que siguin vulnerables, no? Aquesta vulnerabilitat també s'ha de protegir, però al final ha d'haver-hi una idea d'aquesta redistribució financera, no? Una finança redistribuïda on les persones que més tinguin al final acabin pagant més, no? I aquesta recaptació d'impostos s'ha de saber gestionar per destinar-los allà on fan falta, no? On fan falta és a les persones més vulnerables, a les qüestions socials, a potenciar els petits comerços que volen arrencar, que tenen dificultats. O sigui, tota aquesta redistribució dels impostos que es recapten, al final, ha d'anar a parar a tot això per potenciar-ho, no? I perquè sigui possible fer un pressupost pues, socialment equilibrat, no? Hem de parlar també de mobilitat.
ara, que els matins, a la ràdio, sempre doncs, estem atents si el transport metropolità, com funciona, com va. Tenim la pacificació de la Nacional 2, tenim molts reptes per endavant. Creieu que estem anant amb la línia correcta? Estem fent banda a banda i no trobem el nostre nord? No, jo crec que creiem que Premià està bé, està allà, no? Creiem que es podria fer molt més, no? Que molta pacificació de carrers que s'està fent ara sobretot al casc antic, però sí que és veritat que la pacificació dels carrers o de la mobilitat de Gran Via cap amunt és molt diferent, no? És molt diferent. Aquests carrers o tenen moltes més dificultats per circular bicicletes, per circular patinets o altre tipus de transport així que sortir del cotxe, simplement perquè són carrers molt massificats, amb segurament aparcament de cotxes a banda i banda, i és difícil, no? Jo crec que hem d'anar més cap a la pacificació de molts més carrers, més cap a la trobada i la búsqueda d'aquests transports alternatius que permetin que Premià sigui un poble amable per caminar, amable per anar amb bicicleta, i sí, clar, evidentment no evitarem que la gent vagi amb cotxe, però sí anar cap a un model molt més sostenible, no?, en aquest sentit. I el tema de la Nacional, bueno, és un gran tema. La pacificació de la Nacional és un gran tema perquè, bé, des de Crida sempre l'hem defensat, sempre hem cregut que és molt necessari treure aquesta Nacional de baix del poble, no? Perquè és també una barrera cap a un dels llocs emblemàtics del poble, no? Com és la platja i com és el passeig. En tenim dues, també tenim la Renfe. Sí, bueno, també tenim la Renfe també, però bueno, comencem per una, perquè la de la Renfe, que estaria ja estupendo, que Crida també estem en ello de transportar-la cap a un altre lloc, però bueno, de moment tenim, sembla que la pacificació de la Nacional una mica encarrilada, més o menys, però sí, la creiem molt important. O sigui, convertir la Nacional en un carrer és molt important. Un carrer on puguin circular bicicletes, on pugui caminar la gent. Jo sempre he pensat que el que més s'assemblaria al camí ral de llavors, no? de fa molts anys, pues seria un gran canvi per Premià i pels pobles. El camí ral també era una línia que anava sí, cap a Barcelona. Sí, d'acord, sí, aquí també hi haurà un carril de cotxes, no? Evidentment això no, ojalà poguéssim tallar d'un costat a l'altre i que només passéssim bicicletes, vianants, però no, evidentment no? Però bueno, sí, evidentment passarà un cotxe, però serà una Nacional pacificada. Molt més tranquil·la, molt més de passeig, diguéssim. Correcte, així com passeig. També amb altres carrers urbans de Premià de Mar també hi ha vehicles, motors que mouen, però que evidentment doncs, permeten també el pas de peatons i altres vehicles. Correcte. No motoritzats. Aquest seria el fet també, llavors, la convivència entre uns vehicles i l'altre, perquè sí. A vegades per anar a peu no t'han d'atropellar els patinets, no? Sí, sí, això també, sí, la convivència entre tots els transports, són medis de transports, a vegades és difícil, no? I més quan hi ha tants i quan és un poble amb tanta gent i amb tanta diversitat de transports, no? Però bueno, jo crec que al final hem de tirar la línia, no? cap a aquest Premià més sostenible, cap a aquest Premià més pacificat, amable per passejar i tenir cadascú el seu lloc per anar, no? Les bicicletes, els patinets, els cotxes. Potser anem molt ràpid, però hem de tocar moltes coses i tenim l'hora que tenim, només tenim aquests 60 minuts i per tant haurem d'anar treballant aquests aspectes que no són altra cosa que les propostes que ha fet Crida Premianenca i que les va portant a terme i que seran les que mantindran al llarg d'aquest 2023 que ara encetarem ben aviat. I és que hem arribat al camí ral, passem una mica per sobre de la Renfe i ens anem a les platges i al litoral. Mm. Les platges i al litoral, que ara ja hi havia d'haver-hi una actuació del Ministeri que no s'ha pogut fer perquè no tocava ara la tardor i es veu que serà la tardor de l'any que ve, tot plegat. Què n'esperem de tot plegat? Bueno, esperem sembla que... No, esperem que aquest projecte, no?, que venia del Ministeri, no?, pues, al final sigui replantejat, no? Sigui replantejat perquè des de Crida creiem
fermament que era un projecte que no solucionava els problemes que tenim, premiant i els pobles del voltant, en el litoral, no? La falta de sorra, però també la pèrdua de platja que afecta, no? Lògicament, a l'entrada i a la via del tren. Creiem realment que aquest no era un projecte que podria solventar això i vam presentar una moció en aquest sentit. Dint això, no? Que l'únic que esperàvem és que això s'estudiés i que es veiessin diferents projectes i que es fessin diferents estudis per veure si aquest model realment era el millor pel nostre poble, era el millor per Premià de Mar. Perquè aquest model s'ha portat a altres llocs i al cap d'anys, no? Pues, la sorra ha tornat a desaparèixer, no ha salvat, no? A part, tot el contrari, ha fet malbé la fauna i la flora marina. Intueixo que el Ministeri estudis n'ha fet. Sí, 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 jo no dic que no n'hagi fet, evidentment n'ha fet. I aquest és un dels estudis que deu haver fet, vale? I que han sortit d'això, no? De qui l'hagi estudiat i qui l'hagi fet, que jo no nego que siguin experts en això. Però sí que és veritat que d'entre altres estudis, no? Pues de la Universitat Politècnica de Barcelona, molts altres, que diuen o hi ha veus d'experts disconformes amb però quan es diu hi ha veus d'experts, sembla una mica dispers, això. No, sí que n'hi ha vaig estudis. Sentir dir, no? No, sí que hi ha estudis que diuen que aquest no és el millor projecte, val? I que realment necessitem una altra cosa aquí a Premià. Però ja per sigui per... No sé, jo no sóc gens experta en litoral ni en corrents marítimes, eh? Però pues això, que no funcionaria pel tema de corrents, pel tema de portar sorra, pel tema de... Si pensa que l'estudi que va fer el Ministeri era dolent. No pensem que sigui dolent. Simplement pensem que no era el millor per Premià. I que el que hauria de ser... No sabem. El que hauria de ser és que es fes un estudi realment, vale? Perquè si tu tens en una banda el del Ministeri que t'està dient no, el meu estudi és el millor, tal, tal. Hi ha altres llocs molt similars per zona, per característiques a Premià, digue ser Barcelona, és igual, n'hi ha altres, cap avall, que t'estan dient nosaltres hem aplicat això i no ens ha funcionat al cap dels anys. L'únic que diem crida és, ostres, fem un no tinguem pressa, ja sé que és molt urgent pel tema del tren i tot, però no tinguem pressa amb les nostres platges. O sigui, deixem, ara mateix, tu vas a la platja i la mires, s'està regenerant molta part de platja, sola, tot i el port, a passar del port, saps? O sigui, s'està regenerant una part de platja, que se'n va i ve, lògicament, amb les llevantades, però bueno, no... Però aquest estiu li han portat, han fet tot un traspàs, camions, etcètera, etcètera, que es va fer, doncs, algú havia qualificat com un rali, no?, com el París-Dakar, no? Sí, sí, sí. Però que es va arribar fins a l'estació i ara, avui, per exemple, avui ja no n'hi ha, de platja. No, hi ha res. Avui ja fins a Can Manent, sí, però... Va haver-hi algun moment que sí que hi havia com una mica d'allò, no? Però bueno, és això, és... Sí, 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 evidentment, exacte, la platja té vida pròpia, no? Per tant, perquè la platja tingui vida pròpia, estudiem la millor opció perquè segueixi tenint vida pròpia i perquè puguem realment mantenir, o sigui, un equilibri entre... Però a vegades la gent no té aquesta paciència. No té aquesta paciència perquè és la platja. I a l'estiu els veïns de davant, sí, de Can Manent diran jo vull la platja aquí davant. Sí, sí, sí. I què els diran? Bueno, els direm que ara mateix, després de... Bueno, i de fa molts anys, la platja gran de Premià és la que està a l'altre costat del port. Val? És la platja de Llevant, perquè és la platja on no té res perquè aquesta platja desaparegui. Quan ens vam posar al port, vale? I amb tota la construcció, doncs tot això d'aquest costat de la platja, no? De la Ponent, la platja de l'Os, tot això va desaparèixer, vale? I ha anat desapareixent al llarg dels anys. Clar, per tant, ara, si es vol anar a jugar a voleibol, si es vol anar a fer qualsevol cosa, es va a la platja de Llevant i allà hi ha prou. Ara mateix aquesta platja no està regenerada per ella mateixa, l'hem maltractat durant molts anys i per tant no es regenerarà fins que no trobem realment un projecte que ho faci. Hem estat durant anys abocant sorra, hem estat durant anys malmetent amb la draga al fons marí i mira com tenim la platja, o sigui, no funciona. Per tant, platja en tenim? Les tenim a Llevant i a les altres. Al Vellamar encara queda alguna coseta. Tenim encara una mica de platja.
Parlàvem ara de les festes, parlàvem de comerç de proximitat, però hem de parlar del mercat municipal. L'equip de govern lligava una cosa amb l'altra, hem parlat de Transmesa, i deien, escolti'm, aquell tros que quan s'ha de reformar el mercat doncs, ha de ser zona verda, podria ser Can Sant Pere, però ens han dit els tècnics que no, que això ha de ser Transmesa, que podríem fer-ho. Tot plegat anava una cosa lligada amb l'altra i al final s'ha quedat en res. Bé, és que nosaltres no... És que Crida no creu que la opció per rehabilitar, no, construir un nou mercat sigui hipotecar una parcel·la de quasi, no sé quants en té, 16.000 metres quadrats, a Transmesa, i tota la construcció i tota la requalificació i tot el que vindria allà, de més vivendes, per la nova construcció del mercat. O sigui, creiem que hi ha altres opcions, que es poden estudiar altres opcions. Primer, hem de decidir entre tots, no?, i totes si realment Premià necessita un mercat com està ara, necessita mig mercat, necessita un mercat i una parcel·la verda al costat. En cas de que necessiti un mercat complet com el que hi ha ara, un mercat sencer, que evidentment som molta població Premià i jo crec que, bueno, que té un tamany bo i que, bueno, que es podrien fer moltes coses, el fet de compensar aquesta zona de zona verda, no? aquesta part de parcel·la de zona verda que anirien allà al mercat, home, doncs hi ha altres opcions. I des de aquí dèiem, bueno, ara, amb el tema de Can Sant Pere, vale, hi ha una part que ja està requalificada com a equipaments, vale, al costat de la 6. Aquella part és més o menys, i no sé si en sobra encara un trosset, no? Són 643 metres, una cosa així. Ostres, està molt a prop. És una zona al mig de Premià, està molt a prop. És una bona, és un bon intercanvi de parcel·la per zona verda amb lo del mercat per poder-lo fer sencer, no? Home, això de que diu el govern de que els tècnics no volen o no volen ni sentir parlar de Can Sant Pere, bueno, no sé en quins termes, però és que és una opció com qualsevol altra. No? És que em deien l'altre dia, doncs és que s'haurà de requalificar, doncs igual que Transmesa, saps? O sigui, igual s'haurà de requalificar d'equipaments a zona verda, com d'industrial a zona verda, com de... No? S'haurà de fer igual. I l'únic que diem des de Crida és això, busquem una altra opció, busquem realment l'opció que vagi millor per fer un mercat amb condicions, un mercat que es pugui potenciar de debò, que pugui donar cabuda, no?, a tots els paradistes i més que vinguin i que tingui i que es creï aquest centre comercial real de Premià, no?, que ho dèiem abans, el mercat, jo recordo de petita, era com molt, no?, era el nucli on tothom anava a comprar, on tothom, clar, s'ha deixat molt, durant molts anys, no s'ha fet res en el mercat. Jo, que entro sovint a comprar, penso, ostres, que té el mateix terra de fa no sé quan, és que té el mateix, no?, s'ha deixat molt. I ara ve aquesta rehabilitació, no?, que es va aprovar per moció en l'últim ple. D'acord, i vam cridar i va votar a favor. La creiem necessària, però també creiem que ve molt tard. Que ve molt tard, que s'hagués pogut fer molt abans. Que el mercat s'ha deixat morir. S'ha deixat morir, no? I ara, pues, bueno, hi ha aquesta pressa o aquest no sé com dir-li, de construir, de mirar la parcel·la. En quant l'oposició, parlo de Crida, diem no volem hipotecar, no?, aquestes parcel·les que encara queden pel mercat, busquem altres opcions. És que esteu obstaculitzant la construcció del mercat. Home, no em digui que estem obstaculitzant la construcció del mercat quan li estem donant altres opcions que es poden plantejar, no? Transmesa és sòl industrial, s'hauria de requalificar, sí, d'alguna manera, perquè es facin les opcions que hi hagin, zona verda, etc etc. Però té uns propietaris, sí, i pot ser que, imaginem-nos, que als propietaris els hi vingui una oferta d'una empresa. Podem tenir una nova empresa a la Riera. Bueno, ara mateix podria ser, és sòl industrial. Doncs aquesta seria, per exemple, pels propietaris, la solució més senzilla, tot plegat, que ho poguessin, clar, que jo no... derivar a una empresa, no? Jo no sé què pensen els propietaris del seu solar ni què en volen fer, això no ho podem saber. Bueno, sí que ho sabem, el que volen és requalificar i fer pisos, no?, amb el projecte. Però des de Crida creiem que no hi ha... O sigui, és que no hi ha pressa ara per requalificar això. O sigui, no tenim...
ara una necessitat imperiosa a Premià de requalificar l'única parcel·la cèntrica gran que tenim a Premià, que és, seria un pulmó verd molt important, sobretot perquè, d'acord que està en una zona de quasi, no, entre el casc antic, però també està en una zona on baixa una carretera que té bastant de trànsit, no? Seria... I la Riera. I la Riera, no? I, ostres, seria un lloc molt, molt obert i que s'hi podrien fer moltes coses. Però no corre a requalificar per fer un projecte de més vivendes. Perquè no ens aporta res, això. No només no ens aporta res, sinó que amb una població, torno a repetir, tan densa, pobladament com Premià, ens repercuteix en l'augment de persones, no? No tenim prou serveis, ara parlàvem de l'escola Bressol, no tenim prou serveis ja ni per ara, ni per la gent que viu a Premià. Per tant, fer un augment així sense pensar si realment és una necessitat pel poble, no ho veiem. Llavors, és com, no tinguem pressa, mirem què puguem fer i realment ja sabem que hi ha un propietari darrere que és un propietari, això, no? Mm-hmm. No és sol públic. Però bueno, ell també té les seves opcions, ell té un terreny industrial ara mateix. Crec que queda prou clara la posició de Greta Premenca amb aquest tema. L'ha explicat avui la Marta Solà, però l'heu explicat durant tot aquest temps i tot aquest seguit d'iniciatives que s'han anat fent. Estem fent gairebé un balanç de tot el que ha sigut el 2022. Mm. I, per tant, aquest 2022 hi va haver una sentència que va tombar la normativa del padró. I aquesta va ser un punt important, també, que suposo que podem comentar avui aquest matí. Sí, i tant. Va ser un punt important i un punt de satisfacció i molt contentes des de Crida, des d'En Comú Podem, per portar-ho endavant. I bé, crec que va ser un punt d'inflexió, no? Hi havia una moció aprovada a setembre 2020, bé, que restringia molt els drets fonamentals, o sigui, restringia l'accés al padró i amb això molts altres drets que venen derivats del dret al padró, no? Com l'escolarització, drets de salut, drets de seguretat, de serveis socials o de prestacions, no? I al final va ser una sentència que, bueno, que va tombar aquesta moció i estem molt contentes, no? Amb això, bé, aquesta moció que va estar vigent durant quasi 2 anys, doncs el que va provocar és això, no? És aquesta restricció de drets i aquest impediment a que la gent pogués accedir en aquest padró. Val? Només es demanaven 2 documents per poder accedir al padró, el document de lloguer i un títol de propietat. Lògicament, dintre de la llei del padró n'hi ha molts altres per provar que tu vius i resideixes a Premià i tots ells són vàlids, no? Dins de la llei que regula el padró. I no hem d'oblidar que al final el padró és un dret, però és un deure també. O sigui, l'Ajuntament té el deure de tenir tota la gent empadronada, no? I la gent té el dret i el deure d'empadronar-se allà, a la població on viu, no? Al final, el padró, l'únic que et reflecteix és una fotografia, no? de la residència real del poble, no? És una fotografia d'aquesta residència, de quanta gent hi viu en aquest poble, no? Però el que no pot fer un ajuntament, com es va fer en aquell moment, no? Era decidir, no té competències per decidir si aquesta residència és legal o no. O fraudulenta, d'alguna manera, no? Clar, o sigui, això no és la finalitat de la llei del padró ni del padró. Són aquestes coses que al llarg d'aquest any que fa de regidora que li dona una mica de moral de tirar endavant? Sí. Suposo que, no sé si es pot explicar l'experiència, però reunions, les preparacions, les assistències... Sí. I que després, a més, els plens, tot plegat... Això deu ser molt divertit, vaja. Bueno, no és molt divertit a vegades, val? És divertit. Sí, a vegades sí, a vegades sí. Jo també és veritat que, bueno, que quan vaig venir fa un any, no, ja vaig explicar que per mi era com una experiència, jo no havia estat mai ni m'ho havia plantejat mai,
i era com una experiència, no? Doncs ara, al cap d'un any d'experiència... S'ho està passant bé. Sí, sí, és molta feina, sí que és veritat, és molta feina. Des de Crida treballem molt, fem moltes reunions i portem moltes coses al ple, normalment. Però sí que és veritat que quan arriba un ple i t'aproven, no, les mocions i ets capaç de transmetre les teves idees i de que el que tens davant, no, govern o oposició, els altres regidors al final, doncs ostres, no? Estem tots allà com, mira, pues bien, no? I hi ha plens que no, que ens matem, però, però bueno... Normalment, quan no, passa, normalment passa que diuen aquests polítics que van cobrant molt, cobren molt, sí, i a, sí, més a més, i ara resulta que s'ho passen bé. Sí, bueno, jo no sé qui cobra molt, però nosaltres no. Però sí que és veritat que, home, ens ho passem bé. Si al final és una experiència per mi, i ara ja parlo per mi, és una experiència positiva, almenys. Durant aquest any ha sigut una experiència positiva. Per tant, s'encomana a aquelles persones que vulguin entrar en aquestes llistes que puguin fer, sí, de servidors, al cap i a la fi, servidors, claro, de la voluntat, sí, popular. Sí, totalment. No feu res més que representar aquells que us han atorgat aquest poder. Correcte. Hi ha gent que diu, oh, això em costaria una mica tot plegat. Animes a la gent que... Jo animo la gent a participar, perquè al final de la participació ciutadana i de baix és on surten les millors decisions i els millors projectes. Quanta més participació de la gent de Premià, quanta més Sí, és que s'involucri, no? Gràcies. Involucració, anava a dir, no és correcte, segurament. Doncs, quanta més gent s'involucri, no, en un projecte en el que creu, no? Jo crec que en el projecte de Crida, lògicament, com tota la gent que tinc al voltant, clar, és molt més ric, no? I hi ha diversitat d'opinions i es forma, pues, projectes molt xulos. I sí, animo la gent. Tornem sí, novament a la realitat i qüestions que s'han anat produint al llarg d'aquest 2022. Aquest 2022 hi ha hagut una qüestió important, perquè són dos contractes més grans que hi ha i que es veuran també en aquests pressupostos, tot plegat, que és el contracte de la neteja. Uh-huh. I aquest contracte de la neteja, que s'ha ampliat, vostès diuen, home, sí, però ja tornem a ser, la política d'externalitzar o interioritzar els serveis. Vostès són més partidaris de que això formi part del software, no? Del mateix ajuntament, no? Sí, és que des d'aquella sempre hem dit que el projecte d'internalitzar o externalitzar un sistema de neteja, no? De recollida, s'hauria de fer. O sigui, aquest estudi s'hauria de fer, almenys, no? Almenys fer-lo abans de decidir si el model que tenim ara, no, és el millor o no, que potser que després fem l'estudi, i sí, però almenys fer aquest estudi, no? Almenys fer aquest estudi on realment veiem si és millor una internalització dels serveis de neteja i de recollida, i després mirar quin és el millor sistema de neteja i de recollida selectiva, no? Si porta a porta, si amb els containers intel·ligents, el que sigui, no? Però sí que caldria fer aquest estudi, que no s'ha fet, no? Nosaltres diem, ostres, ara prorrogarem aquest contracte, no? Hi ha aquest contracte un altre cop a una altra empresa, però no s'ha fet realment un estudi de què passaria si tot això passés a dins de l'Ajuntament, no? S'internalitzés. Llavors no ho sabem, per tant, no... L'únic que demanàvem és això. Es demana, per tant, aquesta prèvia, clar, abans, sí, de fer una, sí, renovació de contracte, que hi hagi, demanar, que se sàpiga o per què, o que es justifiqui d'alguna manera perquè l'externalització o internalització d'aquest contracte. I després va la part que ens pertoca tots plegats, com reciclem, si ho fem bé, si no ho fem bé. I queda clar, les estadístiques ens ho diuen, ens posen de color vermell perquè sí, no ho fem totalment bé. Què hem de fer perquè ho fem bé? Bé, jo crec que el sistema de, per exemple, no sé, jo miro altres pobles, no?, i que tenen la recollida selectiva al porta a porta, no? Crec que, primer, molta més consciència, no? O sigui, això, molta més política i molta més conscienciació cap a la ciutadania del que representa realment el reciclatge, del que representa no fer-lo, i del que representa fer-lo ben fet, no? Molta més pedagogia, molta més informació cap a la ciutadania, i després buscar un sistema, no? Que és el que deia, buscar un sistema que realment funcioni, no? Que realment a la gent li sigui fàcil dir, jo reciclo a casa meva perquè a mi
al final, no, la practicitat és el que busquem, no? A part de cuidar el planeta, l'emergència i tot això, no? Però al final la practicitat és el que dona, no? Ara els contenidors aquests intel·ligents, no sé, bueno, que si la targeta no va, que si al final t'acabes una mica com dient, pues jo què sé, saps? Tampoc és tan important. Pues no, sí, és important, no? I aquesta conscienciació... Són complicats, els sistemes porta a porta també amb els grans blocs, no és fàcil. Sí, són complicats, sí, d'acord. Però si altres pobles han pogut trobar un sistema per fer-ho, entenc que per mi hi ha molta gent, eh? I tornem, que són molts. Una densitat molt gran. Molta densitat molt gran. Però segur que es podria trobar el sistema. Parlem de premiar amb visió femenina, va. I això ens anava de parlar a vostè, perquè fins i tot hi ha tot, eh? Fins i tot l'arquitectura o l'urbanisme s'ha de veure amb aquesta clau femenina, que si els llums, que si... Hi ha moltíssimes coses. Estem prou sensibles amb aquesta matèria per un premiar més sensible? I ens falten moltes coses encara. Ens falten moltes coses encara. Crec que s'està fent molta feina, i és veritat, però crec que ens falten moltes coses. Ens falta molta perspectiva de gènere, ens falta molta conscienciació de que la perspectiva de gènere està en tots els àmbits, vale? Una visió més transversal del feminisme. Penso que caldrien... a part de moltes més polítiques de sensibilització, portades a les escoles, d'igualtat, crec que caldria potenciar-ho d'altres maneres, no? Ara deies lo del tema de l'urbanisme, no? Uh-huh. El tema de l'urbanisme, per exemple, és algo que des de cria també hem reclamat moltes vegades, no? Els punts foscos, no? Revisem, ara és un exemple, no? Els punts foscos de Premià. Revisem on hi ha racons, no? Revisem quins són els llocs on... Que no hauria de ser així, vale? Comencem per aquí, però que puguem caminar tranquil·les. Val? Dic que no hauria de ser així, que perquè no hauríem d'estar... Dieu, eh? Exacte, que no hauríem de... Que no haguem de ser valentes, sinó lliures, no? Però que això ja s'hauria d'haver saltat, no? Ja a les alçades que estem s'hauria d'haver traspassat això, no? Ja hauríem de no reclamar o no haver de reclamar camins segurs, hauríem de no haver de reclamar aquesta revisió de punts foscos, hauríem de no haver de reclamar punts liles a cada festa major, no? O a cada acte d'oci a l'aire lliure, no? Ni moltes altres coses, no? Perquè bé... pensem que ja tot això s'hauria d'haver superat. No és així. Per tant, si no és així, és perquè encara no hem arribat al punt, i és més, encara estem tirant una mica enrere. Val? O sigui, a vegades dona la sensació que en certs àmbits encara anem una mica enrere. No? L'altre dia fèiem la tertúlia de les violències i dèiem això, no? Les estadístiques parlen de que estem retrocedint en aquest sentit en quant a la gent jove, no? I en quant a que cada vegada hi ha més gent jove involucrada, no? En aquest tipus de violències, les normalitzen, el sistema també fa que ells normalitzin aquestes violències, llavors és molt difícil sortir d'aquest cercle, no? Crec que calen polítiques actives, polítiques més de carrer, més de conscienciació i a les escoles. És important el fet de la Casa de la Dona, que sí. Va anunciar l'alcalde aquí, en el parla l'alcalde fa uns dies, que es faria en aquesta legislatura. No era la mateixa visió tan optimista de la regidora, que va dir, home, la cosa és una mica lenta. En aquest lloc, una mica en aquest fòrum, es poden potenciar polítiques d'aquestes? Sí. Sí, jo crec que la Casa de la Dona, que és una proposta que ja Crida va portar en el seu moment, crec que és un lloc on s'han d'englobar totes aquestes necessitats que tenim les dones, des de la salut fins als problemes socials, l'habitatge, l'educació, el que sigui. Crec que serà un punt, o hauria de ser un punt, molt important per la dona al poble. Hauria de ser un punt de trobada, hauria de ser un punt d'atenció, tant psicològica com de salut, com en diversos àmbits. Hauria de ser un punt on les mateixes dones creéssim què vol ser la Casa de la Dona, no?
les mateixes dones de Premià, amb les entitats feministes, amb les xarxes feministes, amb tots els col·lectius que participen en aquestes qüestions feministes i d'igualtat. Jo crec que totes juntes hauríem de decidir què serà la Casa de la Dona, a part del que serà a banda del SIAT o tot això. No? I crec que és un punt molt, molt important. De les dones i dels joves, llavors, sí. I el dels joves tenim Can Salamó. Can Salamó és un centre en el qual, per de tota la trajectòria que hi va haver, també, dels processos participatius, que llavors l'agrupació Montrava va posar al centre Can Salamó, després això es va convertir doncs, en la Casa del Jovent. És important tenir aquests punts, també. Sí, Can Salamó és un punt molt important que bé, des de Crida creiem que se li hauria de donar un impuls, no? Ha nascut no fa gaire, és veritat, però bueno, se li hauria de donar un impuls perquè és el punt, no? És aquest punt de trobada de joventut, no? on hi hauria d'haver també tot això, no? També aquesta atenció cap al jovent, ja en sigui en formacions d'àmbit d'educació sexual, com de feines, d'educació, de cap on vull tirar, no? Creiem que és un punt que es pot explotar molt en aquest sentit, de donar totes aquestes facilitats i serveis en els joves, que sàpiguen, sobretot, informació cap a fora, no? Igual que a la Casa de la Dona, que sàpiguen els joves que allà tenen un punt on es poden adreçar certs dies per certes coses, no? Pues un dia per formacions de què vols fer tu després de l'ESO o de feina o del que sigui, de formació, informació laboral. Però sí que és un punt molt important respecte als joves i ha de ser un punt que s'informi cap a fora. O sigui, no sé si la majoria de joves de Premià saben que allà hi ha un punt en el que poden acudir certes vegades a fer algunes coses. Per sortir fora, vostè van impulsar la Fira de la Infància i la Joventut, sí. I aquest cop va ser la segona fira que es va veure reflectit que hi ha moltes organitzacions i moltes entitats sí. Que dediquen a la joventut. Hi ha moltes entitats, hi ha moltes escoles. I és bo escoles. Que surtin a fora i que es vegin experiències també, si correcte. S'escau. No? La Fira de la Infància i la Joventut bueno, va ser una idea que va sortir de Crida i que es va portar a terme i que ara s'ha fet, com deies, la segona edició, que la creiem molt important perquè és veritat que en una fira que s'engloben totes les entitats, totes les escoles, acadèmies que donen aquest servei als joves, no? i als infants de més enllà de l'escola, no? Ja siguin pues, els CAUs o les acadèmies d'extraescolars. Creiem que és molt bo que tot això pugui arribar a aquesta informació, que així amb la fira és una manera, no? d'arribar a la informació de totes aquestes escoles, acadèmies i entitats al jovent, però també és veritat que el punt de Can Salomó com a punt de referència jove hauria de sortir més al carrer. O sigui, hauria d'haver-hi més informació del que es fa allà dins i del que s'hi pot arribar a fer. Sortim al carrer i ho hem de fer en aquest tram final de l'entrevista de manera lúdica. Hem de parlar de les festes. Les festes, de vegades, les veu d'una manera, però després vostès, per norma, un cop han passat les festes, volen fer un balanç al ple. Escolteu, són les festes que hem fet bé, no? Bueno, sí, perquè ens la creiem, no? Perquè la Festa Major de Premià és... Les festes. Les festes? Les festes. Hi ha la festa petita, la festa... Sí, les festes majors de Premià, llavors. Hi ha la festa d'hivern i la festa d'estiu. La festa d'hivern i la festa d'estiu. Sí, clar que sí. Sortim per... no tan sols per fer una valoració de la festa, no? Sí que és veritat que vam presentar la moció aquesta última després de la festa major d'estiu, pues una mica reivindicar l'essència d'aquesta festa major, no? De la platja, dels concerts a la platja i de tot el que significa, no? per Premià de Mar. Però bueno, les festes les sentim molt nostres, creiem que són molt importants, que han crescut molt ara la Festa Major d'hivern, no? Amb una mica més d'impuls i una mica més de potenciació, pues, ha sortit del no-res i està anant molt enllà, no? I no oblidem que Premià de Mar té una gran capacitat d'aglutinar, no? Els moviments de cultura popular,
Tenim de bòlit, no? Tenim pirates i premianencs, i creiem que fan molt bona feina aquestes entitats. Aquesta serà, suposo, una gran festa, la del 2023, la Festa Major d'Hivern, perquè s'acosten unes eleccions i suposo que tothom sortirà per explicar moltíssimes coses. Segurament que sí. N'esperem molt d'aquesta festa. Tenim els museus, també, a punt ja. El Museu Romà no acaba de... Bueno, a veure si al final podem fer una inauguració, com cal, del Museu Romà. Una bona inauguració d'aquest edifici octogonal que tenim amagat sota terra, però que dona moltes possibilitats pel que fa a la cultura també del nostre territori, del nostre poble. A més, tenim els esports, que se reivindicava un nou pavelló, perquè no donàvem de si. Sí, bé, la reivindicació, la moció que vam portar al ple, crida del tercer pavelló, no? De l'ampliació del que hi ha, és una proposta... estudiar a llarg plaç, no? Evidentment, no, sense un estudi previ no podem saber si és millor ampliar el pavelló que existeix actualment i portar el camp de futbol cap a una altra banda, fer un tercer pavelló íntegrament en un altre lloc que ens permeti la construcció d'equipaments, però sí que és, en tot cas, sigui quan sigui, en la fórmula que sigui, sí que és veritat que és una qüestió molt necessària. No? El pavelló s'ha quedat petit, les entitats esportives que estan a dins del pavelló tenen tenen molts problemes en ubicar-se, en programar els seus entrenaments, en programar els seus partits, i per tant la creiem una inversió molt necessària. Novament un estudi per veure quina ha de ser la solució a les necessitats que tenen els previnencs i previnenques que vulguin practicar esport. Se'ns ha tirat el temps a sobre, hem parlat de moltíssimes coses, possiblement només vernís. D'altra manera, com podeu saber, doncs podem anar seguint les tertúlies, també podem anar seguint l'actualitat dia a dia dels grups municipals. Marta Solà, nom de Crida Premianenca, nom de Premià Mèdia, moltíssimes gràcies per la seva presència avui als nostres estudis. Gràcies a vosaltres.